Benvinguts, benvingudes. En l'episodi d'avui ens infiltrarem en una selva. Veureu que no és una selva qualsevol, sinó Itaeb. Prepareu-vos perquè avui hi ha contingut del bo. I sense més dilació, us deixo amb el treball més estrany que he fet fins ara. Això és l'Òbvio Transversal. Anem a veure qui hi ha. Són els carallots. Què, com aneu? No lo sé. I tu toques el piano? Molt bé, molt bé! Què collons, quin instrument és aquest? Jo no sé. Bueno, doncs, res. Ui, que m'esconya. Tu t'ho passes bé? Aquí tenim en Roger. Està trucado. Enfoca. A veure què diu. Nah, són uns paquets aquests alumnes. Oli 33. Escolta, estem fent un programa sobre el transversal y tal. Explica'm una mica què feu, por favor. Bueno, mira, este es nuestro gran trabajo. Mira qué puta mierda. Y todo por la tía esta que no se entera de nada. No se entera de nada. Es que esta niña no para de quejarse diciendo que no hago nada, pero mira, yo le pongo colorines, le pongo verde, y dice que no le gusta el verde. ¿Cómo no le va a gustar el verde? Es que... Aquí estem amb la Paula de Produ. Hola. Pregunta, lo siento, pregunta. Please. I tu ets el profe? Sí, suposo. Tens algun missatge per als espectadors? Sí, vull dir que aquest projecte és una puta merda. Ah, gràcies. Jo no opino el mateix, la veritat. Viva una bomber. A mí no me quites el... Tu què, només vas molestant els grups o què? Sí. El segon dia, bueno, merci profe. Aquí he de parlar fluixet perquè estan fent classe, però anem a veure què fan. Pues yo estoy aquí jugando un poquillo al Roblox, ¿sabes? Aquí metiendo unos disparos y bueno, pues aquí estamos, ¿sabes? A mí me da toda la pereza, hermano. Mira aquesta què fa. Oh, mare meva. Però si n'hi ha una altra. Aquesta noia crec que està molt contenta amb el projecte. Hola, què tal? Com va el dia? Estic fins als collons! Bueno, el dia està sent una mica caòtic, la gent actuant raro i tal. Joder, mira, per exemple. I ara seguim amb el programa. Seguim buscant algú que estigui treballant perquè ningú fot una merda. Ei, ping-pong con? Crec que aquí baix no s'hi pot estar, així que intentaré ser una mica silenciosa. Em van dir que van pillar uns alumnes i se'ls van emportar com un sòtano. Un de dos que foteu aquí. Vinga, cap a dalt. Anda allà. Cap a classe. Fora d'aquí. Crec que avui sí que han vingut. S'escolta algú raro. Què us ha semblat? Curiós, veritat? Què pensen els alumnes d'Itaeb? Qui sap? Espero que hagueu gaudit d'aquest programa curiós i diferent. Es veiem. Cerramos luces. ¿Qué cojones, tío? ¿Qué coño es eso?